elegantes trastos pa la falla. Y ante la tradición de esta canción y a una astoreta belleza pa la falla de San José, el tío Pel, y van chuntando que Spences van donan para brindar el porche. Y a una astoreta belleza pa la falla de San José, en una estrella del mundo es el compás de esta canción. Tarde, benvinguts de nou a Maestra TV, en les entrevistes en les falles. En este cas tenim l'honor de tindre a l'alcaldessa Charo Millares i Ferrando i a Hilda Añó i Lores, concejal de falles, i com a novetat tenim aquí el meu company José María, que s'ha unit a esta aventura d'entrevista. I com no, estrenat l'alcaldessa i el concejal, eh? Doncs sí, aquí ja comencem la casa per la teulada, però bé. Bé, bé, bé. Bé, aquí, tranquils, perquè ja ens coneixem de fa molt de temps. Estem a casa. Estem a casa, estem a casa. Molt bé. Aleshores, doncs bé, comencem ja les preguntes. Com veieu, bueno, anem ja directes a gra. Enguany se presenta el 50 aniversari de les falles de Benicarló. Com ho afronteu? Com ho veieu? Ho afrontem amb molta força, amb molta energia i amb moltes ganes. Jo crec que, igual nosaltres que totes les comissions falleres de Benicarló i la Junta Local Fallera, la veritat és que s'ha treballat molt per aquest 50 aniversari sigui un èxit, perquè 50 anys no es compleixen tots els dies i és un número redó, amb la qual cosa la pròxima vegada que celebrarem una efemèride com aquesta serà el 75 i el centenari de les falles de Benicarló, però en guany els 50 anys han volgut fer-lo. Ja fa temps que s'està celebrant, la veritat, José María i Marta, que ja fa temps que estem fent esdeveniments. Recordem tot el que s'ha fet fins ara, el gran concert que es va fer en el Pati del Ròdenas, on va intervindre la banda de música de Benicarló i Dani Tejedor en totes les bateries i també la coral polifònica, i recordem també tots els esdeveniments que s'han anat produint al llarg de l'any, i ara ja comencem el mes de març en tota la força, i sobretot enguany la gran novetat és que es plantaran les falles municipals davant de l'Ajuntament. Sí, això és una dada molt important. I com se presenten aquests monuments? Diu-nos alguna coseta. Doncs mira, he de confessar que este matí per primera vegada els he vist. No els havia vist, i este matí he anat a l'almacén, al magatzem municipal on estaven guardats, i bueno, he de dir que són molt xulos i molt originals, i amb ganes de veure'ls ja plantats al carrer, perquè no havia tingut ocasió d'anar a veure'ls. El dia que els van portar, em van dir si volia anar, però no vaig poder. I avui, perquè també estem coordinant ja el tema de la planta, que si no passa res serà el dia 12. Estem encara ultimant en els artistes fallers, perquè com sabeu, les falles municipals les han fet diversos artistes fallers. A Benicarló podem presumir de tindre molts artistes fallers, i estem encara coordinant amb ells, perquè cada un ha fet una escena, i després el remat i cos central també l'ha fet un artista de Borriana, i estem coordinant amb ells un poc els muntatges, i a veure com hem de portar les peces, si hem de buscar un camió, un transport, i així n'estem, i també posem ganes de veure-les ja. I com a dilema que hi ha que ronda per les falles, vos pregunto als dos, la ubicació, per favor, sabem ja la ubicació definitiva? Bé, en això hem de dir que hem treballat molt, perquè ja sabeu que tenim unes obres just al passeig Ferrer Bretó, però bé, ja fa temps que ja teníem previst que aquestes obres tenien que començar. Al final les obres a l'Ajuntament és una administració pública, hem de complir els terminis, els projectes se van aprovar fa molt de temps, van sortir a licitació primer el projecte, després la redacció, després l'obra, i una vegada ja sabíem quina era l'empresa adjudicatària, vam fer les primeres reunions en la falla al Caduf i en la falla a la Barraca i en la Junta Local Fallera per a veure com afectarien les obres a aquestes falles. Però després també ens vam reunir en totes les comissions falleres, i aquests dies, i jo també hem estat ahir treballant,
Pues perquè primer vam dir que la Falla Escremats, el casal, estaria a un altre lloc, després pues, vam reconsiderar-ho perquè vam parlar a l'empresa, en el director de l'obra, en el encarregat de l'obra, el director de l'obra és un, el encarregat de l'obra és un altre, i l'empresa en general, i bueno, pues, vam poder pues, reubicar el casal dels Cremats on està, on ha estat sempre. I hem de dir pues, que això ha sigut pues, també gràcies a la bona col·laboració de l'empresa Urbamed, que és la que fa les obres. Però en aquest sentit pues, hem de dir que en aquestes diverses reunions que hem tingut aquests dies, que ha sigut molt de treball i també pues, molt de coordinació, pues, en un principi ja sabeu que les obres comencen de baix per amunt, com aquell que diu, perquè s'han de canviar també les tuberies de l'aigua i del clavegueram, de Ferrer Bretó, i bueno, pues, així no has començat, però la primera idea va ser llevar la font dels llauradors perquè així pues, també teníem més espai per a la crida i també teníem més espai per a ubicar les falles municipals, perquè les falles municipals primer s'havia pensat posar-les damunt del passeig Ferrer Bretó, després quan ja van veure que començaven les obres pues, es van pensar ubicar-les en la façana de la iglesia, o sigui, entre l'Ajuntament i el camí Calà, perquè ens entenguéssim, però allà molestaven més a l'obra que si les ubicàvem pues, on havíem pensat al principi. Mm-hmm. I al poder llevar la font, perquè va ser el primer que va començar l'obra, pues, les falles aniran ubicades davant de l'Ajuntament, o sigui, davant de l'Ajuntament, pues, en aquest espai que quedarà. Sí. Continua tu. No, això ho sí, el que comenta l'alcaldessa, estem un poc també pues, expenses a que els artistes fallers pues, també veiguen, perquè pues, ells ja són, pues, són molt miralls, no? que mire cap a un puesto, que mire cap a un altre, la ubicació és important, no? Que quan entres pues, al millor per res bretó, pues, veiguen que la falla estiga de cara a la gent que ve de la plaça Constitució o que estiga mirant a la iglesia, no sé, entonces estem un poc en aquesta incògnita, que seran un poc els artistes fallers els que ens diran, pues aquí, pues aquí. Exacte, també tinc que dir que nosaltres, tu i jo, companys de Junta Local Fallera, us tinc que dir que tots els dilluns ho saps tu ara que estàs sí. acompanyant-nos, és un tema recurrent. Sí, sí, sí. Punt sempre a la Junta Local, reunions... A l'ordre del dia. A l'ordre del dia, ahí tenim el punt de la ubicació de la Verge, que m'imagino que estarà al mateix lloc de sempre. Perfecte. Sí. Entonces, jo sé que la Junta Local treballa molt en Batros, en l'Ajuntament, i Ile, tu que has tornat a treballar en la Junta Local, bueno. Ho enyoraves? Com ho has portat ara? A veure, jo he estat sempre molt còmode, no? A la Junta Local, m'he sentit pues, com a casa. I he de dir que tornar a la Junta Local pues, se m'ha fet fàcil, perquè pues, a tots vos coneixo, no? I tinc bona relació amb tots, a més pues, també sóc d'una comissió fallera, com te sabeu, i tinc bona... Ja pots dir, no passa res, ningú t'ho dirà res. Podeu fer propaganda de les vostres falles, Claro. Tenim temps de fer... Exacte. Soc la comissió fallera del Nou Barri, i, bueno, i totes les comissions de la nostra ciutat pues, tinc molt bona relació, vull dir, no tinc cap problema, i quan me truque qualsevol president o qualsevol persona de les falles i pues, allò que puc aportar i ajudar-los, pues, allà estem. No? I entonces, pues, si tornar a la Junta Local m'ha fet il·lusió. Sí. Se porten bé els presidents? Bueno, pues sí. A veure, els presidents, al fi i al cap, pues, el seu paper és reivindicar, no? I està ahí pues, sempre demanant, i bueno, pues, nosaltres també pues, tenim que tindre bona relació, no? Sí. No és més. Havia preguntat Marta per la ubicació de la sí. Mare de Déu. Sí. Jo vull tranquil·litzar també la gent. Ara veu a lo millor moltes valles, però després allí se posarà l'escenari davant de l'Ajuntament. La Mare de Déu estarà al mateix puesto. Les falles també estaran pues, una mica a la dreta. La Mare de Déu les vorà a la dreta, les falles, i l'ofrenda serà el mateix recorregut. Bueno, la Junta Local va decidir que pujarien pel carrer Sant Joan en lloc de passar pel carrer Olivella uh-huh. i entrar al carrer Major per enfront del carrer Vinaròs, però no, entraran pel carrer Sant Joan i llavors l'ofrenda pujarà pel carrer Major i veurà la Mare de Déu de cara, igual que sempre. L'únic que canviarà serà les falles de la part sud de Benicarló pues, tornaran per un altre lloc, evidentment, i les de la part nord pues, tornaran com sempre, vull dir, la falla del Grill, la falla la Barraca, la falla l'Embut i la falla la Carrasca pues, tornaran per on tornaven sempre. I el campanar pues, ja ho té allí. No, o sigui, ja ho tenim allà. I ara anem a fer una pregunta una mica més. Jo per a tranquil·litzar la gent, la gent que hemos estat de fora de Benicarló, que la gent de Benicarló ja està començant a ser conscienciada de tota aquesta situació. La gent que ve de fora, jo no sé si... Jo crec que en aquests moments deuen dir, jo no sé si anirem a veure valles,
falles o veure falles. Això quedava molt baix, això de venir Carlo en valles, és veritat, hi haurà més valles que falles. Ara, en aquests moments. Però bueno, només estarà ballada la zona de Ferrés, Bretó, el tramo que estan en obres. I per seguretat de les persones, òbviament. I la resta de Benicarló, totes les falles estaran a la mateixa ubicació que sempre, tots els casals estaran ubicats a la mateixa, al mateix lloc, el recorrido de l'ofrenda, com dic, doncs també serà el mateix, començarà per la plaça Constitució, carrer Biologe, Cristo del Mar, doncs després ja dic que pujarà pel carrer Sant Joan, per allà per Mutxola, i entrarà al carrer Major, i això serà doncs el mateix recorregut, convidem a tota la gent de la comarca que vingui a veure l'ofrenda el dissabte per la tarda, perquè és un espectacle, a més, hi haurà 14 bandes de música a Benicarló, que això també és un gran espectacle. Ja anem a tirar de coret. Què te pareix, José? Val. Vinga, va. Jo sé que tu tens una sang fallera de color molt blava, jo ho puc dir. I estic molt orgullosa de tindre-te a la meva comissió, perquè ja sabeu que tiro molt de sang. Te'n recordes la primera vegada que te vas vestir de fallera? Jo no m'he vestit mai. Jo tenia dubtes. És veritat, sí. Jo no m'he vestit mai, mira. Jo, l'altre dia també ho vaig explicar. Ho vam aclarir. Jo me vaig casar l'any 82, al desembre, i me vaig anar a viure a Benicarló. Me vaig casar en un benicarlano, me vaig anar a viure i me vaig posar a viure al carrer en Ran Cortés. I allí els meus cunyats eren de la comissió de la Falla La Paperina, i les primeres falles, jo em vaig casar el dia de la Puríssima, que era el desembre, i les primeres falles eren les del 83. I recordo als meus cunyats que me van iniciar en les despertades. El primer premi de la Falla La Paperina, l'any 83. Era la de l'Hada, no? Una fada, l'any 83, el primer premi de la Falla La Paperina. Doncs era el primer any que jo vaig viure les falles a Benicarló. Era novençana, que se diu recient casar, no? Novençans, érem novençans, Claudio i jo. I jo anava a les despertades, que entonces les despertades eren sonades, i a més anàvem a caminant en uns trajectes molt llargs, perquè anàvem a casa a la Fallera un dia, a casa al Falleret un altre dia, a casa a la Fallera Major Infantil un altre dia, i arrel d'això ja mos vam fer socis, Claudio i jo, recient casats, i mos vam fer socis de la Falla La Paperina. I després què passa? Doncs ja vam continuar sent socis, mons sogres també eren, vull dir, eren socis d'honor. I tons fills també. I clar, després ja tens els xiquets, i clar, jo després ja vaig tindre Anna, i el comboi de ma sogra i dels meus cunyats, anys de vestir de xiqueta, ma filla ha sigut molt, molt, i ho és molt fallera, li agrada molt vestir-se de fallera, jo tinc uns armaris de trajes de fallera allí. Però te veurem vestida de fallera? No, tampoc, no. Seria tot un lujo, Hilde? No me veureu. I la veritat és que jo ja vaig començar vestint, Anna va ser fallera major infantil l'any 96, jo hi vaig entrar a la comissió de dones, després ja se va fusionar les dues comissions, van passar uns anys de crisi importants, tota aquesta història. Jo, si la falla té 47, no, 43... 40, no sé. 46, potser? 47 anys? Sí, per ahí. Doncs jo l'he viscut 40 anys, la falla La Paperina, perquè... I cuinera, que no saps el que cuinera. I jo he fet de tot. Jo la falla La Paperina he fet de tot, jo he fet paella. El que és cuinera ho sabem, perquè a les xarxes socials... He fet tortilles, he presentat la falla diversos anys, he estat a la comissió, he portat els comptes, he fet les cartes, he fet de secretària... Home, paperina de pura sang. Tot. I ara són meus fills els que estan a la comissió, jo ja m'ho vaig deixar l'any 2007, quan vaig entrar a l'Ajuntament de regidora, però sí que a casa meva hem sigut de tots, jo he sigut madrina, mon fill ha sigut president infantil l'any 2001, Anna va ser després fallera major l'any 2005, va ser de la cort l'any 2007, vull dir... Que sa filla li va passar la banda amb en germana. Sí, és veritat, a Anna. I Hilde, tu te'n recordes la primera vegada que te vas vestir? Sí, jo tinc una trajectòria fallera un poc diferent a la de l'alcaldessa, perquè jo, bueno, els meus pares eren de la falla, o són de la falla al Mercat Vell, bueno, ma mare ara i mon pare va faltar, però sí que eren de la falla al Mercat Vell, entonces pues jo un poc per afinitat estava a la falla al Mercat Vell i me'n recordo perfectament quan vaig vestir-me de fallero a la falla al Mercat Vell, perquè a més tinc la imatge de la carpa a la plaça Constitució, que entonces les presentacions se feien a la carpa de la plaça Constitució, i ho recordo, això ho recordo perfectament, sí. Allí tots assentats a les gradetes i tal, la passarel·la està de fusta, les cadires metàl·liques que hi havia... Quant de temps passa, eh? I jo tinc una curiositat, senyorita alcaldessa, perquè per mi eres senyoreta, ho sento. Com se viuen els premis des de baix? Jo ho he viscut com a cor d'honor de la Junta Local 2015, però... Jo crec que els premis és el dia... Jo és un dels dies que més m'agrada, eh? Ho he de confessar. És dels dies que més m'agrada. Jo ho he viscut com a membre de la falla, que deixàvem el casal per anar als premis, després anàvem corrents a fer els sopars i a estar a la caixa i a fer caixa, no? Però també ara com a alcaldessa ja fa 8 anys que ho visc des de baix, no? I la veritat és que se viuen diferents, perquè ja sabeu que el sobre està lacrat del jurat de matí. Jo no vaig mai en el jurat, com a alcaldessa no hi he anat mai en el jurat, mai. I t'hauria agradat anar?
Pues no ho sé. Acompanyar-los només. No ho sé, igual no hi ha anat mai, no s'ha donat la circumstància, però sí que quan estàs allí, bueno, pues ja la rumorologia, ja saps que el dia de la planta, pues la gent, oi, la falla esta, i que maja, i pues esta no, perquè esta no està ben pintada, i a mi me pareix preciosa, i al millor t'ho diuen, pues té este defecte, pues té l'altre, ja ho saps, que això a la gent li agrada el comentari, i després, pues allí, qui porta el sobre dels premis és el president de la Junta Local, Fede, i Fede l'obri, i me l'ensenya a les falleres majors i a nosaltres, amb la qual jo ho sé uns instants antes de que se digui, vull dir, tampoc no ho sé molt abans, jo no sé qui guanya ni en el ninot indultant, ni en les falles, ni cap premi. I la veritat és que ja sabeu que és un dia que veus a la gent a vegades molt enfadada, veus gent molt contenta, veus gent que el que li donen un cinquè premi pues ja és molt, a la nostra falla a vegades un quart, un cinquè, pues estem ja molt satisfets, perquè sí. Les expectatives de cada un pues ja saps com són, o sigui, i la veritat és que és un dia molt emocionant, perquè n'hi ha 2.000 persones al pavelló, la Junta Local sempre organitza un acte molt bonic, en moltes llums, en jocs de llums, en música, i bueno, jo crec que és un dia dels que més m'agraden. I Hilde, la crida, com se viu des de dalt de l'Ajuntament? Bueno, és molt emocionant. És l'acte que més t'agrada? Pues mira, és un dels que més m'agrada. Sí. Com ja sabem que a tu t'agraden més els premis. Sí, pues que me cago de moca, és que tots els actes... La crida jo crec que a Charo també li agrada. Sí, m'encanta. Sobretot ja anem a dir el moment de que vote Charo. Sí, això m'ha fallat. M'ha fallat, m'anima molt. Sí, jo ho agraeixo. Sí. Perquè estan ahí davant els primers i sempre, pues, i tu com que no vulguis te tires. Sí, sí, sí. Jo crec que pues, això, no? És un dels actes també molt emotius, i a mi m'agrada molt també la crida. I a més, enguany he de dir que me vaig emocionar molt. Me vaig emocionar molt perquè... no sé, de veure la plaça, pues, no, tornar una altra vegada a l'Ajuntament el dia de la crida, veure tota aquesta plaça plena de gent, en aquestes ganes que tenien els fallers de festa, perquè a més pot ser que siga un dels anys que més gent hi havia a la plaça, n'hi havia moltíssima gent. Sí. I claro, pues, damunt la celebració dels 50 anys de falles, i claro, pues, poder estar ahí pues, és tot un honor, no? A més, pues, també té ben al cap pues, no, la presentació de la falla Benicarló, que va ser molt emotiva, on van explicar pues, la que ja sabem, no? la història de les falles, però explicada pues, per la mantenedora, que va ser Lupe Castelló, i també pues, veure els fundadors allí. Pues, no sé, te venen totes aquestes imatges en aquest moment allà dalt al balcó, i bueno, també pues, veure la família allí baix. No sé, me va emocionar molt, sí, enguany. I he de dir que el discurs de Balma i Maria va ajudar molt. Sí, va ser molt energètic, sí. I molt natural, molt com se m'estan ficant els pels de punta, això, de parlar. Elles ho van fer amb molta passió, penso. Sí, i lo innovador del vídeo, I realment, no sé, penso que mos va ficar tots molt en la situació. Ja, això de ara sí, estem en falles, en aquesta energia que... És un dia, com ha dit Hilde, espectacular. I a més jo crec que n'hi havia més gent que mai. No sé si és que al posar també la pantalla allí al principi de Ferreres Bretó, la gent se va anar desplaçant cap a la plaça Sant Bertomeu. I la visió des de dalt és que era, però mils i mils de persones, era impactant. És que n'hi havia moltíssima gent, jo crec que més que mai. I vaig parlar amb un majoral de Sant Antoni i dic, no n'hi havia més gent, enguany hi havia més gent aquí que a Sant Antoni, que a totes les... I ara anem a tirar una miqueta de una pregunta difícil. Què trobeu que falta a la Setmana Fallera o a les falles en general? Trobeu que falta algo? Volíeu añadir algo o no? Per mi falten mascletades. Faria des del dia 1 com a València, no? Jo, és veritat, jo sempre ho he dit, i a les reunions de presidents també ho comento, dic, ostres, som un poble fallero i som un poble que té una pirotècnia pròpia damunt, i a vegades intentes buscar un poc les ajudes d'altres llocs, i bueno, a vegades és difícil encaixar un dia més o dos dies més de mascleta, perquè tots els casals estan oberts i els horaris i tots tenim mil actes, i a vegades és difícil de coordinar, però sí que trobo això, m'agradaria que hi haguera per almenys del 15 al 19 aquestes mascletades tots els dies a migdia. Però bueno, parlant una mica de la pólvora, este cap de setmana vam poder viure un acte inèdit a Benicarló. Inèdit no, perquè el tro de Bach ja el coneixem tots, les que tenim una certa edat ja el coneixem tots, però tal com el vam viure el dissabte, no. Com ho vau viure? Vos va agradar?
l'acte o poder estar, o però, almenys vídeos, fotos... Jo vaig estar i m'ha agradat moltíssim, i recomano que l'any que ve la gent participi. Jo no vaig tirar perquè... Estem parlant de la macro desperta. La macro desperta. Jo no vaig tirar perquè no tinc el carnet encara, perquè, bueno, pues els coets diràs que cada vegada els miro des de detrás de la barrera. Home, tens una xiqueta. Sí, preciosa, però, Martina, se diu veritat. Martina, per això dic ara, pues, diràs que els veig d'una altra manera. Exacte. Els coets, però m'agraden molt, eh? I quan la farem farelleta infantil? Ui, encara li queda. Però està previst, no? Bueno, esperem que sí. Als pares els agraden molt les falles, esperem que la xiqueta també. Però ja saps que això a vegades pot canviar i, bueno... Reprenent un tema que has tocat, el tema de la seguretat, també ens agradaria que parlàrem una miqueta. No sé, heu tingut una reunió de seguretat i potser fer una crida, no? Perquè les falles del cap i a la fi... Acabo en això de la massa despertar, perquè m'agradaria dir-ho. I això, no? Que dic que m'agradaria que l'any que ve la gent participarà, que s'animarà, perquè a més va ser una macro despertar molt organitzada per la Junta local, amb molta seguretat també per part de la policia local, estava el recorregut marcat, s'havien retirat tots els vehicles, la gent anava molt ordenada i va ser un acte molt xulo, i a més el que m'ha agradat és que no era un soroll escandalós, no? El del tro de Bach. I això diràs que els veïns ho hauran agradat. La veritat és que sí. I la famosa reunió de seguretat, conteu-nos una miqueta. La veritat és que les falles, quan la gent disfruta de les falles, però també n'hi ha una feina detrás que no se veu, evidentment, n'hi ha una feina de les comissions i també n'hi ha una feina de l'Ajuntament en tot el que organitza la policia local, la Guàrdia Civil, la policia autonòmica, aquesta coordinació de forces de seguretat, perquè els dies que se tallen tots els carrers per a l'ofrena o els altres dies que també tenim tots els carrers tallats, està clar que la policia local està més volcada en ordenar el tràfic, en la vigilància de tots els actes fallers, no? I necessitem la col·laboració de la Guàrdia Civil perquè la Guàrdia Civil estigui més pendent a lo millor de la perifèria o també d'un altre tipus de seguretat, i la policia autonòmica que també ve a donar suport, amb la qual cosa aquesta Junta de Seguretat serveix per a coordinar, per a saber quantes patrulles la policia local traurà al carrer, perquè si cada turno n'hi ha dos patrulles, ara n'hi hauran quatre, perquè evidentment hi ha molta més gent a Benicarló, també els casals tanquen més tard, per la nit ha d'estar també atent a tot l'acumulació de persones que n'hi ha als casals i a les festes nocturnes i aquestes coses, que també a vegades n'hi ha algun problema, però està clar que les falles també tenen seguretat privada algunes i també ajuden molt a la hora de les coses i forces de seguretat, però sí que en el tema, per exemple, de les mascletades de la plaça Constitució, n'hi ha un pla de seguretat estipulat on les distàncies, on se situa la gent, això està tot enviat a subdelegació del govern, totes les autoritzacions, els quilos de pólvora que se tiren, tots els permisos demanats, tot això està tot perfectament legalitzat i tot, perquè mai passa res fins a un dia que passa. El dia que passa és el dia que tens que treure tot correctament tramitat. I ahir hi ha una feina també de l'Ajuntament, del Departament de Governació i Policia, que també porta Ildeu, o sigui, Ildeu porta tot. Ildeu, què no fas? I bé, també hi ha ahir un pla de seguretat que organitza la policia local en les distàncies, com dic, en el número de quilos, on se té que posar la gent, on no se té que posar l'ambulància que estigui al lloc, per si hi hagués algun tipus d'accident, també on estarà la policia local, si hi ha algun tipus de problema, i totes aquestes coses, com dic, mai passa res, i dic tot és segur, però sí que s'han de fer totes les planificacions, i això és una tasca que estem ahir. I no serà per 50 aniversari, però jo sé que l'Ajuntament ha aconseguit moltes ajudes, des de fora, no del poble, de la Diputació de Castelló. Aquí la diputada que us expliqui. Sí, explica'ns una miqueta. Jo sé que s'ha invertit una miqueta en pólvora perquè sigui més sonat, no? Aquestes mascletes que tant us agraïble. La veritat és que la Junta Local, ja que enguany era el 50 aniversari, la veritat és que també volia lluir-se una mica més que les mascletes també tinguin. També volíem, el dia de la crida també va ser una crida espectacular, que allí també n'hi ha una despesa important en llums, en so, en tot el que hi ha, en pirotècnia. Després també el dia de l'ofrena també veureu
que n'hi ha també uns arcs de llum també importants, perquè també quedava una mica fosca allí a la plaça Sant Bertomeu quan arriben les falleres majors. Més que res per la, perquè és de tarda. Exacte. El dia de la cavalcada del Ninot també n'hi ha arcs de llum i això, vull dir que tot això són unes despeses que necessiten pues, ahí una col·laboració de les administracions i bueno, pues, sí que vam demanar col·laboració a la Diputació i des del primer moment. I també hi ha una ajuda per les bandes de música, veritat? N'hi ha alguna Hi ha un conveni, la Diputació firma un conveni en la Junta Local i les bandes de música de l'ofrena, pues, este conveni la Diputació paga a les bandes de música, con lo cual es dos, jo crec que dos objectius complits. Primera, l'ofrena és molt més lluïda perquè no és el mateix que cada comissió fallera porta una banda de música, que això és de veritat és espectacular, escoltar les bandes de música de la nostra comarca, i per una, o sigui, s'apoya a les bandes de música i per un altre costat s'apoya a les falles de Benicarló perquè l'acte queda molt més vistos. Llavors este conveni fa que la Diputació pague les bandes de música que actuen el dia de l'ofrenda, i després també n'hi ha una línia de subvencions on se pot també justificar-ho en flors, en pirotècnia i en il·luminació de cada comissió fallera, amb la qual també trau una línia de subvencions la Diputació per a les falles específica, i després pues, este conveni que hem firmat per a que pues, la Diputació pues, també se faci càrrec d'unes despeses. Bé, jo sé que el treball que fa conjuntament, en este cas parlo per Ilde perquè ara s'ha inclòs en nosaltres en la Junta Local, fem un bon equip, penso jo, a títol personal, penso que fem un bon equip, hi ha molta comunicació i se treballa per anar això, no, Ilde? És que no hi ha altra, Marta, perquè l'Ajuntament ha d'estar al costat de les falles i al costat de la Junta Local, i les falles saben o tenen que pensar que l'Ajuntament estava en això. O sigui, crec que no és normal o no és lògic, no, que hi haguin aquestes discussions, no, a vegades que hi ha, perquè al final ens necessitem uns els altres. Entonces penso que és molt important que està ben entesa entre la Junta, l'Ajuntament i les falles, té que existir. Mira, va tancar una miqueta l'entrevista, que una entrevista, una xerraeta entre nosaltres, no? Sí, a veure. Claro. Vull que féssiu una crida a la gent, perquè són patrimoni immaterial de la... Com se diu? De la humanitat. Immaterial de la humanitat. I ja fa temps, i vull que féssiu una crida, no només per la gent del poble, ja, bueno, ja esteu de carretera. Entonces, comencem per tu i tancarem per la gent de tot el món, no? Sí. Bueno, pues la meva crida és molt fàcil, no? És sobretot pues, animar la gent a que vinga a Benicarló en estos dies de falles, que com tots sabran, ja Benicarló s'ha transformat, perquè si algo sí que tenim les falles, no tenim aquesta capacitat de transformar la nostra ciutat en dies de falles, i, bueno, i durant tot l'any, no? Perquè les falles no són només aquests dies, sinó són tot l'any a Benicarló, però bueno, sobretot aquests dies de falles sí que tenim aquesta capacitat de transformar Benicarló, i que vinguin, no? Que vinguin a veure pues, tot allò que mostrem a tot el món, no? Perquè si una cosa té en particular les nostres falles, pues, és això, no? Que són unes falles obertes, unes falles on tota la gent que ve és ben rebuda, no? Podrà sentir-se un mes de la comissió fallera i per tant se sentirà pues, un benicarlando més, no? Entonces això és important que vinguin, que disfruten d'aquestes falles. A més, totes les comissions falleres estan obertes, no? Que la gent participe, i enguany pues, en aquesta particularitat, no? Que celebrem els 50 anys de falles. Molt important, no? Que la gent aparqui el cotxe, que vagi a peu. Benicarló és molt planet i se pot arribar a tots els llocs caminant, i que disfruten de tots els monuments que trobaran als carrers, les mascletades, tots els actes que hem comentat, i sobretot que tinguin molt de coneixement per les nits, en la beguda, en els coets. I... Sí, que hem tingut avui una roda de premsa. Avui hem tingut una roda de premsa, no? Avui t'he vist ja dues vegades. Exacte, sí. Les campanyes que venen pues, sí, per part de serveis socials, que pues, és molt important, no? L'ús responsable del consum d'alcohol i també pues, del tema de les agressions sexuals, i tot això pues, és molt important tenir-lo en compte. També pues, s'ha passat tota la informació a la Junta Local perquè a les comissions falleres pues, estigui allí la informació que si algú necessita, però sobretot això, aquest coneixement, no, que per part de tots hem de posar perquè tinguéssim unes bones falles, i sobretot pues, que el dia 20 la notícia siga que Benicarló ha celebrat un gran aniversari dels 50 anys de falles. Molt bé. Bueno, Charo, no sé si te queda algo per dir. Jo, sí, parla del reciclatge, si voleu. Vinga, va. La veritat és que jo també faig una crida que tota la gent de la comarca vinguin a Benicarló. Ahí té la teva càmera.
Que vinguin a Benicarló. Benicarló és un poble faller, se planten 13 monuments grans i 13 menuts, 13 falles. Com ha dit Hilde, és un poble per a passejar-lo, per a que anéssim d'una falla a l'altra a disfrutar d'aquestes falles. I sobretot, sobretot, les falles de Benicarló tenen una característica, que són festa d'interès turístic autonòmic, i que els casals fallers se pot disfrutar des de primera hora del matí fins a altes hores de la nit. De manera que si venen de matí, podem disfrutar de la desperta. Hi haurà despertar xocolata, fogasses. A migdia podem dinar a la falla, perquè la veritat és que la gastronomia de les nostres falles és una gastronomia també molt interessant, i la gent pot vindre a dinar a la falla. Qualsevol comissió s'apunten a mitjan matí i després, per un preu molt econòmic i molt bé, doncs podran dinar a la falla. Poden berenar, perquè la majoria de falles, si no n'hi ha una, n'hi ha una altra, n'hi haurà xocolata. I bueno, jo convido a que miren, a descarreguen el programa de la Junta Local Fallera, on estan totes les activitats que munta cada comissió fallera. I sobretot per la nit podran sopar al casal de les falles, que és un plaer, perquè a més l'ideal és anar cada dia a una falla, perquè totes cuinen molt bé, i la veritat és que se menja molt bé a les falles a Benicarló. I a més, la cuina de les falles i el menjar al casal és una col·laboració extra per al monument faller de l'any que ve. Vull dir que les falles són associacions culturals sense ànim de lucre, i que tot el que es trau en els casals se torna a reinvertir en les falles, amb la qual cosa pues és una doble labor, no? I la veritat és que per la nit, després de sopar, pues a qualsevol casal faller pues n'hi ha festa a tope, fins a les 4 del matí uns dies i fins a les 5 del matí uns molt bé, altres. Molt bé, amb la qual jo convido a tota la gent a que vingui de festa a Benicarló, i jo crec que el temps a més ens acompanyarà. És molt important el temps en les falles. El que fa ser soler convida que la gent pues pugui vindre a Benicarló i passejar, i si fa una bona temperatura és molt agradable menjar al carrer, dinar, berenar, sopar. I bueno, pues jo convido a tots, i com ha dit Hilde, pues sobretot coneixement. Ja estem fent les campanyes de contra l'assetjament sexual, que això també ens hem de mentalitzar tots. Cada falla sap també com actuar en cas de que se donés algun cas, que esperem que no sigui així. I també pues el del consum responsable, per suposat. I el reciclatge. El reciclatge, que també és important, perquè la normativa europea ens obliga a fer una recollida selectiva dels residus urbans, i a les falles n'hi haurà els cartells que ja van posar l'any passat en tots els contenidors, un de cada color, perquè la gent pugui fer un reciclatge com toca. I també pues hem fet molta campanya, i estaran els informadors ambientals que aniran per cada casa per a també mentalitzar a tots que se faci aquesta recollida selectiva. Hem de cuidar el medi ambient, i a més per normativa europea estem obligats. I a més en falles és una època en què se fa moltíssim de residu, però és important pues tirar els pots, els llaunes, els envases, tot el que són el material compostable, que són els plats, els gots i els coberts. Ara segur que no són de plàstic, que són de material compostable, això a l'orgànic, igual que les restes de menjar. I després el cartró al contenedor blau, i el que sobre pues al contenedor gris, i jo el vidre al verd, i el vidre al contenedor, i cadascú que s'agafa el seu got. I el got que el gasten per a totes les falles, i per festes d'agost també, el primer dia. Jo també el gasto per tot l'any, i després les falles també tenen uns rentagots, de manera que aquells gots després se renten i se reutilitzen. O sigui que jo crec que si ens impliquem tots i tenim interès, és molt fàcil, és molt fàcil. I bueno, pues ja crec que no ens queda res més. No, res. Bueno, jo t'he dit que tanques tu l'entrevista, jo l'has començat, donar les gràcies a Hilde i a Charo per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Fer una xerra tan natural, que això sempre és bonico. I jo crec que és això, una xerra d'entre amics, ens coneixem de tots els dies, i som José María, que el veiem fent de Sant Gregori. Som tots falleros. Som tots falleros de Sant Fallera. Cada un color, però bueno. Som tots falleros de casa, doncs sí. Ens acomiadem des de Maestra Televisió amb aquesta visita tan amena que heu pogut veure, i sobretot esta crida a la responsabilitat, a la seguretat i al passar-ho bé, que és això, aquesta festa, patrimoni immaterial de la humanitat, i
Festa d'interès turístic autonòmic, que són les falles de Benicàssim. Més apellidos no podem tindre. Això sí, la millor festa del món ho és. També. Que ho sapigués. També. La millor festa del món, això és fàcil, no? És fàcil. I en un amic i company de junta que no puc queixar-me, que és el millor del món. Així és que... Bueno, com la festa, José María, com la festa. Com la festa. Entonces, moltes gràcies, lo que ha dit el meu company, i que tingueu bona tarda, i ara continuarem en alguna falla que no s'ha quedat penjada per ahí. Moltes gràcies. Moltes gràcies.